aquestes robades d'escola molt esperem per avui. A veure, allà al Barça. Però si voleu quedar per aquí, fa soler i fa passatgera per aquest Palma. Gràcies una altra vegada, Ajuntament de Palma. Palma Cultura, palmacultura.cat. Consultau per ser ballada i ser activitat. Va molt bé. Salut i molt d'aigua.